Una de les coses que evidentment converteix en pràctic el plantejament global sobre la nació és clarament la pràctica municipal. La pràctica municipal parteix de milers o centenars i centenars de municipis arreu de la nació, per tant una estructura que ja existeix, una estructura que la configuren els pobles, els municipis i les estructures institucionals que els governen, i per tant és una xarxa que, malgrat que sigui una xarxa que institucionalment no estigui en mans nostres, és la xarxa que tenim més a prop i és una xarxa que ja existeix. I per tant, estructurar al voltant d'aquesta realitat la construcció nacional ens permet fer-ho no des de la teoria sinó des de la pràctica. Des de la pràctica en el treball institucional, però sobretot, i jo diria que prèviament, des de la pràctica en el treball local, en els moviments socials, en l'àmbit associatiu, en qualsevol iniciativa que podem desenvolupar i que podem organitzar des de la societat a nivell del territori, que la podem posar en contacte, que la podem posar en xarxa i que pot acabar esdevenint un element de contrapoder, entre altres coses, perquè clarament és el que ens vincula d'una manera més directa al treball institucional. Per tant, jo crec que no hi ha dubte que la construcció nacional cal partir d'un acord general de quin és el país i de quin és el país pel qual estem disposats a desenvolupar la nostra feina, però que una de les vies claus per poder-ho fer és el treball social en l'àmbit local i en l'àmbit comarcal, l'estructuració d'aquest treball a nivell de tota la nació i, evidentment, segurament consolidar-lo i donar-li una visibilització molt més potent, molt més poderosa, quan aquesta, a més, té representació institucional en l'àmbit municipal.